és essencial apropar realitats aparentment llunyanes, en primer lloc per trencar amb la ficció en la qual vivim de bombolles. Pensem que vivim una bombolla a la nostra ciutat, al nostre país, etc. I això no és la realitat contemporània. És essencial apropar aquestes realitats, jo per exemple com a periodista, perquè, per exemple, la pandèmia ha estat la gran demostració de que tot està connectat, de que la informació, tot el que passa a Sabadell és informació internacional i el que passa a Pequín és informació local. I no és que estiguem interconnectats, és que som part de la mateixa humanitat, no? I crec que és important trencar amb aquesta ficció que ens separa segons la nostra era geogràfica, segons la nostra cultura, etc. La comunicació crítica és essencial per deconstruir discursos que hem assumit plenament, en els quals pensem que el que és important és el que passa a Barcelona, a Madrid, a Londres, a Washington, i el món cada cop més és un lloc on, per entendre'l, hem d'entendre el que passa a llocs com Bombai, com l'Afganistan també, zones del món, com per exemple Àsia, Àfrica, etc., on hi ha cada cop més població, on hi ha països que tenen més importància a nivell estratègic i, sobretot, on també hem d'entendre quina mena de vulneració dels drets humans hi ha i entendre també que els drets humans és quelcom d'universal, és a dir, i alhora molt local. Ho veiem de forma molt pràctica, molt concreta, als països on, per exemple, en aquest cas parlem, per exemple, l'Afganistan, però també han de ser reflexions que ens facin pensar a nivell global. En el cas de l'Afganistan, per exemple, és un país on hi ha hagut una guerra de 20 anys amb una presència molt important de tropes estrangeres. Entre altres països, Espanya ha tingut tropes estrangeres a l'Afganistan. I hi ha una responsabilitat moral d'Occident per entendre què està passant allà, quines són les violacions dels drets humans, que han tingut lloc també quan ells estaven al país, a l'Afganistan, i també què passa ara. Ara tenim la gran incògnita de què passa a l'Afganistan i potser estem més atents a la geoestratègia que a la violació dels drets humans. I això és quelcom de fonamental.